Avui farem una recepta que necessitem una mica de paciència per fer-la. Ja veureu que la Marta fa una samfaina tallant els vegetals molt petitons, que fins i tot els nens se la mengen, quasi bé sense adonar-se'n. Si ho voleu fer més de pressa, tallat més gros, també ho podeu fer i el resultat serà bo, però no serà excel·lent com ens sortirà aquesta recepta. Avui farem macarrons amb samfaina. Per a 2 persones jo agafo un quart de quilo de macarrons. He agafat aquest bastant amplet i curt perquè així la samfaina s'enganxa millor. 2 cebes, 2 tomàquets pera, un carbassó, un pebrot vermell, l'he agafat que no sigui molt gran, una albergínia, un gra d'all, farem servir un gotet de vi ranci, 150 grams de formatge de vaca, aquest és neu del Cadí, una branqueta de farigola, una fulla de llorer, unes quantes fulles d'alfàbrega fresca, oli d'oliva i sal i pebre. Començo tallant la ceba perquè és el que trigarà més temps i la deixaré que es confiti, que es vagi fent, que es quedi dauradeta. Per tant, aquí necessitarem força temps. He posat oli a escalfar en una cassola i ara hi tiro la ceba, que ja veieu que ha quedat menudeta. I ara això deixaré que es vagi fent molt a poc, fins que quedi pràcticament confitada. Per això dèiem que és una recepta que necessita una certa paciència per picar i per que es vagi fent. Hi poso també l'all, que he aixafat, però ja veieu que l'he deixat sencer amb la pell. I apa! Mentre es va fent la ceba, aprofito ja per començar amb la resta de verdures. Començo pelant els tomàquets. Els pelo, els obriré per la meitat i també els trauré les llavors. Ja tinc el tomàquet pelat i tallat petit i sense cap llavor, el reservaré. I ara he tret també les llavors del pebrot i el vaig tallant a trossets i també el pelaré amb el mateix pelador de verdures que he utilitzat per al tomàquet. Trec la pell del pebrot i també el tallaré petitet. I després del pebrot, el que toca és el carbassó. L'he tallat primer per la meitat i després l'he tornat a tallar per aquí, per la meitat més. I ara faré quadradets petitets. El carbassó, a diferència del tomàquet i del pebrot, no el pelaré. La ceba ja veieu que està dauradeta, porta mitja hora llarga, pràcticament 40 minuts. I ara el que faig és tirar-hi el gotet de vi ranci, que el deixaré fins que s'evapori tot l'alcohol. I el que faig és pujar una miqueta al foc i així aconsegueixo que evapori bé. Això ho he deixat 5 minutets i ara, abans de continuar afegint-hi la verdura, el que faig és treure aquest all que ja ha donat tot el gust i el primer que tiro és el tomàquet. El tomàquet que el deixarem també ara fent xup-xup amb aquesta ceba uns 10 minutets. I després del carbassó, l'únic que em queda de verdura és l'albergínia. L'albergínia l'he partit per la meitat i llavors li he fet 2 talls més i ara faig bastonets i també ho tallaré petit com he anat tallant-ho tot. 10 minutets i fixeu-vos que el tomàquet està ja molt tovet. Tot això té un color molt maco i ara hi afegeixo el pebrot. I apa, uns altres 10 minuts. I el següent pas són el carbassó. Aquesta samfaina, que nosaltres la farem amb macarrons, realment la podríem fer amb un bacallà, amb un pollastre, amb el que vulguem, o d'acompanyament de qualsevol cosa. Però a nosaltres ens ha vingut de gust fer-la amb macarrons perquè vam veure la recepta i vam pensar que uns macarrons sempre venen de gust. I finalment hi afegim l'albergínia. Ara això ja és l'últim pas de verdures
I aquí, doncs, ja, a part de remenar-ho bé, també hi afegirem les herbetes, una mica de pebre i un pessic de sal. I això ho tornarem a deixar-ho entre 10-15 minuts, que ja quedi tot ben cuit, tot ben homogeni. I ara sí que ja tenim la samfaina feta. Trec les branquetes, la fulla de llorer també, i ara ja he posat una olla d'aigua a bullir al foc i bullirem els macarrons. Abaixaré una mica aquest foc, tiro sal a l'aigua que ja està bullint i tiro els macarrons. Aquests macarrons haurien de bullir uns 13 minuts, però jo els deixaré només uns 10 perquè llavors ja els acabarem de fer amb la salsa i el forn. Els macarrons ja estan bullits, els vaig posant a la cassola amb la samfaina, que de fet n'he tret la meitat perquè n'havia fet molta. Clar, és una cosa que porta tanta estona i costa tanta feina que ja, quan ho fem ja val més la pena fer-ne una miqueta més. I ara tiro mig cullerot de l'aigua de bullir, això ho remenaré bé i ara aquí ja hi posaré el formatge. Mentre els macarrons bullien he escalfat el forn a 200 graus i ara això amb el formatge ho posarem al forn 3 minutets. El formatge l'he tallat també a dauets. I això ja veieu que té una bona pinta. El formatge ja es comença a desfer i s'acabarà de desfer al forn. Amb els 3 minutets al forn, el formatge s'ha fos del tot i ara ja l'acabem tirant l'alfàbrega picada per sobre, que ens hi doni aquest punt fresc, aquest punt verd, i els tenim a punt per menjar. Molt bon profit!